En aquestes prestatgeries s'exposen els 400 títols que Jordi Sierra i Fabra ha publicat fins al moment. L'escriptor prolífic tenia en ment des de feia anys crear un centre cultural per donar suport als joves que es desviuen per llegir i escriure. Ja és una realitat al barri de Sants. Això serà un lloc lúdic on esperem tindre molt de contacte amb la gent jove de Barcelona, crear, ajudar la gent que escrigui, ajudar la gent que llegeixi, i fer tot el que sigui en prou de la cultura i de la lectura, que sempre han sigut els meus nords. Jordi Sierra el que és un entusiasta de la literatura i creu que el que hem de fer és posar-la a l'abast però dels nens. Ell sempre explica que al seu pare no li agradava que fos escriptor i ell és un entusiasta de que els xavals joves escriguin, no? I jo crec que això és molt positiu per tots. Això és un apropament especial a la cultura que és molt, molt d'agrair. Va ser molt dur. Jo quan era petit era molt tartamut, no podia parlar amb ningú, tenia un gran defecte perquè no podia comunicar amb la gent, i un dia vaig descobrir que escrivint no tartamudejava i vaig dir seré escriptor. I llavors va ser quan el meu pare em va prohibir escriure, em va dir que no escrivís perquè moriria de gana. Durant molts anys va ser una lluita ferotge amb ell, que només sap escriure. No el culpo, pobre home, va fer una guerra, la va perdre, volia el millor per mi. De Fundació Sierra i Fabra n'hi ha una altra a Medellín, Colòmbia, amb 80 empleats. Aquí desenvoluparan programes de lectura i tallers ben diversos que han d'acabar de definir. Al maig, el centre barceloní ja obrirà les portes cada tarda. L'incombustible autor literari espera morir escrivint. No sé fer res més, m'encanta escriure. No podia respirar, no podia viure sense escriure. Per tant, escriure per mi és la meva vida. Jo espero arribar a viure el màxim possible sense deixar mai d'escriure, que és el que m'agrada fer.